Ave Peplum! Ego sum caius maximus minimus, i us convido a celebrar les Jornades Europees del Patrimoni a l'assentament romà Mons Observans, on descobrireu les pintures murals de primer estil pompeià que jo mateix vaig dissenyar i executar per aquest meravellós presidium. A més, si ho voleu, podreu vestir-vos com nosaltres i fins i tot participar d'un ral·li fotogràfic al voltant del jaciment.